és un fragment de l'espectacle Tubs de la companyia de pallassos Letal. L'obra s'ha pogut veure aquest diumenge a la tarda al Centre Cultural de Malgrat, dins la programació que la xarxa organitza pels més joves. Anava de dos homes que feien invents, i que un ha inflat un globus molt gran i s'ha ficat a dins. Eren senyors que estaven allà i feien molta gràcia, se menjaven el micròfon i tot això. I un es posava dins d'un globo i s'explotava. I posaven un petardo i ha explotat. Que feia por l'obra o era de riure? Què feia? Com era? De riure. Se'n donaven un cop, al cap, se marejava. Un cuc. Què feia? Feia coses a la cara. Feia coses estranyes. I un volia que viatgés a l'altre. Llavors s'inflaven un globus molt gran i se'l petava. Llavors han inflat un altre i una es deia Madaleno i li han ficat i s'ha posat en el globo, però no podia viatjar perquè estava només dins un globo. El proper espectacle de la xarxa es podrà veure l'11 de maig. El grup 3 de Roig portarà a Malgrat l'obra de titelles Monstres i altres bèsties terrorífiques, un espectacle pensat com una ajuda per superar les pors.